Us explico un secret i m'heu de prometre que ho direu a tothom. Envellir és viure. Des del dia que naixem, comencem a envellir. L'alternativa a envellir és morir. O envellim, és a dir, vivim, o morim. I malgrat tot no en sabem d'envellir. No volem envellir, ser vells ens fa por. Tractem els vells amb condescendència, planyent-los, pobres, perquè són vells, que molts és sinònim de malalts, de decrèpit, d'estar a 2 passes de la mort, o fins i tot només a 1. És que fins i tot el nom de vell o vella el trobem denigrant. Una dona es queixava que en una xarxa social que ja no tenia les ganes de fer les coses que feia abans, de fer bogeries. I tothom li contestava, no, és que no ets vella, ets jove, només ets una mica gran. No, som vells, ens fem vells i això és bo. Sabeu què? És que jo tinc la sort de que m'estic fent vella. Deixeu-me fer-vos una pregunta. Quants de vosaltres voldríeu tornar a ser joves? Amb el coneixement que teníeu quan éreu joves. Quan sempre faig aquesta pregunta, tothom em diu, oh sí, jo vull tornar a ser jove, i tant, però amb el coneixement que tinc ara. Noi, no pot ser, això és trampa. Ser vell vol dir tenir experiència. Bona o dolenta, però de ben segur que tens experiència. I això és dolent. Quan jo tenia 18 anys vaig conèixer una noia que en tenia 16 i que no somreia ni reia perquè no se li marquessin les arrugues a la cara. Ara deu ratllar la 50ena aquesta noia i jo li he perdut la pista, però o té moltes arrugues, o ha fet servir moltes cremes i moltes operacions, o està morta. Quin mal hi ha en ser vell? Pregunto. Les meves àvies em curaven els mals del genoll amb una tireta i els mals del cor amb aigua de farigola. Les meves àvies em van ensenyar força i tendresa. La meva mare és l'àvia més bona i carinyosa que els meus fills poden tenir. Fins i tot els que hem tingut la sort de gaudir dels nostres avis en la seva plenitud, tenim por a la vellesa. I aquesta por ja comença de ben petits. Quan jo tenia 5 anys, li estirava la pell al meu avi i veia que li costava tornar al seu lloc. I llavors me l'estimava jo i pensava, ostres, em va, soc superjove, em torna de seguida al seu lloc. O quan la meva mare tenia 25 anys i jo en tenia 5, pensava, quina dona més vella. Però en plan pejoratiu, van dir, uix, vell, amb 25 anys. També de petita, potser amb 10 anys, també veia la quantitat de venes que la meva mare tenia a les mans. I jo pensava, uix, quines venes més lletges. I em mirava la meva mà rodanxona i veia que les meves no tenien venes i pensava, menys mal que sóc jove. És a dir, que jo, amb 5 o 6 anys i uns avis collonuts, ja era edatista, ja discriminava per edat. No volia ser vella, ja em feia por. Recordeu una sèrie que es deia Fama? De fa molts anys, quan jo era jove. Era una sèrie d'una acadèmia de ball i que era una professora de dansa que era molt estricta i que feia suar els joves fins a extenuar-los. El professor de música era un home gran, amb cabell i barba blanca i amb vestit amb jaqueta i corbatí. Una de les protagonistes en un episodi li va engaltar un començament de frase així. Vostè, que és vell, aquesta edat a la que els joves li tenim tanta por. Això ja era edatisme, ja ens feia por ser vells. Ja ens feia por anar creixent. He conegut gent de 80 anys malalta, gent de 80 anys que escala muntanyes i gent de 80 anys que escriu relats fantàstics. He conegut gent de 90 anys que explica la seva vida i deixa tothom del seu voltant fascinat. Gent de 90 anys amb un Alzheimer recalcitrant i gent de 90 anys que ja no corre maratons, però que cada dissabte a les 8 del matí se'n va a caminar més d'1 hora pels voltants del seu poble. Què ens preocupa de ser vells? Que acabem la vida en una residència, amb Alzheimer i deprimits? El fet és que, per exemple, als Estats Units, només un 4% de la gent vella
està en una residència. Els números de gent amb demència estan baixant i hi ha més gent amb ansietat per la por de ser vell que deprimit pel fet de ser vell. Heu sentit parlar de la corba de la felicitat? Diuen que el principi i el final de la vida és quan som més feliços. Parleu amb gent més gran que vosaltres, a veure què hi diu. Per exemple, racisme. Jo racista? Jo no sóc racista, em deia la meva àvia. Però també em deia que els negres es veuen de seguida que són negres, pel color de la seva pell. Evidentment, la meva àvia era racista en aquest sentit. Jo sexista? No, jo no sóc sexista, em deia un company, però no permetia que la seva dona anés a treballar. Evidentment, ell era sexista. Racisme, sexisme, homofòbia, són conceptes que fan que per una banda hi siguem nosaltres i per l'altra hi siguin els altres, els dolents. Els diferents, els de l'altra raça, els de l'altre sexe, els de l'altra orientació sexual. I a més, sabeu què? Ser datista també significa que vas en contra teu. O és que no envelleixes? Negues la bellesa en tu mateix amagant els anys o comprant cremes massa cares per amagar arrugues. I això et fa ser feliç? O et neguiteja encara més? Perquè la teva pell ja no és tan tersa, ja no és com abans. Aprenguem a ser vells. Aprenguem a envellir. Aprenguem a viure.